Bon dia. En fi, un plaer poder compartir avui amb tots vosaltres aquesta sala tan plena, un espai que per nosaltres doncs, té un record especial perquè encara no fa dos anys, menys de dos anys, crec jo, nosaltres tres érem aquí també presentant amb alguns companys que estan aquí a la sala amb nosaltres avui, presentant una publicació que era el fruit del treball del comitè científic del Congrés, del 13è Congrés Barcelona Ciutat Educadora, que jo vaig tenir l'honor de presidir, i que aquí els dos professors que m'acompanyen van ser els codirectors d'aquest comitè científic. I en aquesta sala van presentar un llibre que es deia, que es diu, el tenim encara en actiu i crec que molt actiu, a més, El poder transformador d'una ciutat educadora. I pensava que potser, per començar aquest diàleg, que millor de preguntar-los als meus companys, realment, té sentit parlar de ciutat educadora, en primer lloc? I després, penseu que una ciutat educadora doncs, té un poder transformador? Quasi res, per començar. Doncs, si voleu, començo jo per la primera pregunta. Fixeu-vos que els que vingueu del gremi de l'àmbit de l'educació fem la diferència entre educador i educatiu. És a dir, que tenim materials educatius, com tenim també campus educatius, com podria ser el campus de la Universitat Autònoma o de la Universitat de Stanford. Un campus educatiu vol dir un espai acondicionat bàsicament perquè totes les activitats que tenen a veure amb el procés d'aprenentatge s'hi desenvolupin. En canvi, quan parlem de ciutat educadora, no estem pensant en un contenidor, sinó en un tractor. És a dir, no tant en un espai que acull només, sinó en un subjecte que vol tenir un cert grau de protagonisme. Jo penso que en aquest sentit podríem parlar d'un doble canvi de paradigma en el present i pel futur pel que fa a aquesta visió de les ciutats educadores. Recordareu que moltes vegades el José Antonio Marina ha dit que davant del vell paradigma que per educar un nen es necessita una escola, ara diu que per educar un nen necessita una tribu, i és certa. Jo crec que el canvi de paradigma que estem vivint ara és per educar una tribu necessitem una tribu. És a dir, no és només que necessitem educar nens i per educar els nens necessitem tota la tribu sencera, sinó que tots nosaltres, en tota la nostra vida fins al final de la vida, estarem en procés de formació. I, per tant, és la tribu la que haurà d'educar la tribu. I això passa per l'escola, però ni començarà ni finalitzarà l'escola. I és en aquest sentit que el paper de les ciutats tindrà veritablement un paper protagonista. Antonio. Sí, bon dia. Bon dia a tothom, també. Estan aquí els que estan, sembla, a l'altra sala, no? Via streaming. Bé, primer agrair a Antònia no només que hagi convidat a formar part d'aquesta taula i a l'organització de la jornada, sinó també tota la feina que va fent des de fa temps al voltant de tota la moguda de la ciutat educadora. I contestant directament, evidentment que sí que té sentit parlar de ciutat educadora amb el sentit que ha dit l'Àngel, és a dir, amb un sentit de transformadora, de tractora, de gent, no d'efecte ni de material ni d'eina, sinó de gent, educador. I té sentit parlar de la ciutat educadora i del seu poder transformador perquè precisament com a gent, com a espai, té una sèrie de característiques que podem analitzar des del punt de vista de la seva capacitat per fer canvis, per transformar i per produir efectes. Evidentment, els efectes que pugui produir poden ser per lo bo i per lo dolent, és a dir, que no necessàriament són sempre positius i tots sabem que la ciutat, que és un espai pues, que té moltes dimensions, però que com a mínim, des del punt de vista pedagògic, hauríem de diferenciar tres grans, un espai de participació, un espai també d'aprenentatge, de moltes coses, aprenentatges informals, molts més que els formals, i també un aprenentatge de vida. És a dir, les tres dimensions aquestes es donen de manera natural i informal a la ciutat. El que passa que també és veritat que la ciutat no és neutra, i la ciutat, els efectes que pot produir o la transformació que pot produir aquest agent educador poden ser per afavorir uns valors o per afavorir precisament uns contravalors. Per afavorir uns estils de vida més afavoridors de situacions d'inclusió i de sentir-se que formes part i sentit de pertinença, o també per afavorir i generar estils de vida on les persones aprenguin a ser exclosos. Per tant, la ciutat, evidentment, que transforma. El que passa és que la seva transformació serà educadora o no en funció dels valors que entenguem nosaltres
que ha de guiar avui dia una educació. I en aquest sentit, crec que és dels espais més rics que podem pensar en matèria educadora. És cert que quan es parla de ciutat educadora encara tenim el cliché de que estem parlant de fins quin grau la ciutat ajuda a que l'escola faci la seva feina. I no és això. És l'enfocament, precisament no és aquest. L'escola fa la seva feina, evidentment la ciutat pot col·laborar, però és la ciutat en si mateixa, fent una extracció sense escoles, que té efecte educador. Sense nens ni adolescents que té efecte educador. Que el té amb els adults, probablement, també, i al llarg de la vida. Però que l'hem de pensar com a gent en si mateix, no en funció de l'escola. És cert que l'escola és el centre fonamental de l'educació de qualsevol societat. Però cada vegada més, els espais informals, allò que s'aprèn fora de l'escola i també a l'escola, perquè l'escola té molts espais informals, són més tossuts i generen més estils de vida i generen més caràcter i formes de ser i de valorar el món, moltes vegades molt més que les que formalment dissenyem. I en aquest sentit, jo voldria, per tancar aquesta primera intervenció, fer esment amb una qüestió que em sembla que és cabdal. El que realment fixem al llarg de la nostra vida amb més força, com a aprenentatges, són les pràctiques socials que vivim quan estem aprenent una cosa. Per tant, si ens acostumem a aprendre amb una sensació, amb una situació on ens sentim respectats, on ens sentim reconeguts, on els nostres drets estan reconeguts i els nostres deures estan reconeguts i els nostres sentiments estan reconeguts, si aprenem a viure en un espai, una ciutat, on això és així, aprendrem, sense adonar-nos, a reconèixer drets, a ser reconeguts, els deures que hem de complir amb una ciutadania, a reconèixer els sentiments de l'altre, a reconèixer l'altre, a no subjectar-lo. Aquestes dimensions que són fonamentals en la formació d'una ciutadania i d'una persona, fins i tot des del punt de vista més estrictament individual, són possibles en una ciutat i probablement amb més riquesa i més diversitat i diríem que més informalitat però amb més potència que fins i tot en moments educativament pensats i formalitzats per ser-ho. Moltes gràcies. Doncs continuem anant endavant. Aquesta jornada estem parlant de la innovació, no? Per tant, em semblava que seria important, i sobretot amb el que acaba de dir el Miquel ara, encara em sembla més important doncs, deixar-la aquí sobre la taula, una ciutat educadora pot innovar? I com innova? Potser aquí l'Àngel ens podria ajudar una mica a donar-nos les respostes. Aquí hi ha un punt de connexió amb la intervenció que s'ha fet ja al matí per part del Joan Majó. Ella feia referència a quan canviar i per què canviar i, evidentment, podem canviar perquè l'entorn ens ofereix, com hem viscut aquests darrers anys, una crisi, unes amenaces i estem obligats a reaccionar, atenció a les paraules, reaccionar, adaptar-nos-hi, o bé perquè també hi ha unes oportunitats i les hem de saber aprofitar. Jo voldria dir un element que em sembla que presenta dues maneres d'apropar-nos en el tema de la innovació educativa, no només escolar, educativa en el sentit més ampli. Hi havia un professor britànic, ja mort, que va ser el que va desenvolupar tota la idea de l'action learning, que és una manera d'aprenentatge molt important, en Mac Rebens, que va acunyar una llei que es diu la llei Rebens. I la llei Rebens, que la podem aplicar a les ciutats i a les escoles, diu més o menys així, és molt senzilla, diu, per sobreviure, una organització, un centre escolar, una ciutat, una comunitat, ha d'aprendre, almenys, amb la mateixa rapidesa amb què canvia l'entorn. Si no, els nostres dies estan comptats. És a dir, fixeu-vos que aquest és un model molt darwinià. És a dir, per sobreviure vol dir, si volem veritablement, si canvia l'entorn i volem sobreviure, la innovació implica processos d'adaptació. En l'explicació que ha fet el Joan Majó, ens ha dit que hi ha hagut un canvi de l'entorn en els models familiars, empresarials, tecnològics, i que ha fet tota la... El protagonisme del model educatiu, què ha fet? Ha estat al mateix nivell? Ha intentat amb empentes i rodolons adaptar-s'hi? Com ho ha fet? No? Aquesta és una via. Ara, jo penso que mirant ara una mica amb optimisme Catalunya, podríem també dir que igual que podrien haver-hi, com Detroit, ciutats zombi o escoles zombi, perquè no han aconseguit adaptar-se als canvis de l'entorn, podríem redefinir la llei Rebens d'aquesta manera, per exemple. Per a millorar, o fins i tot en un sentit ampli, per tenir èxit, una organització,
una ciutat, un centre escolar, ha d'aprendre a anticipar-se al ritme amb què canvia l'entorn o fins i tot a transformar-lo. Quan diem això, la innovació ja no és només adaptar-se o morir, sinó que la innovació és la capacitat d'anticipar-se o de transformar aquest entorn. Sí? Aquestes són paraules molt grans. Quan l'entorn és de crisi, ens diu Darwin, sobreviure ja és molt. Però apostar només per sobreviure vol dir que l'entorn sempre ens condiciona, sempre ens determina, sempre ens limita. Jo crec que l'element més bonic de la innovació en el canvi educatiu és que podem ser transformadors, que ens podem fins i tot anticipar els esdeveniments, que podem, amb el bon sentit que deia un economista, Schumpeter, podem produir destruccions creatives. Destruccions creatives en el sentit de modificar el vell per construir el nou. Sí? I aquí, jo crec que, i aquí ho deixo, seria per connectar amb el missatge també del Miquel, aquí jo crec que aquesta innovació pot començar en algun moment en l'escola, però ni finalitza amb ella, ni segurament en els contextos actuals de construcció de societats del coneixement passa només per ella. I per tant, de nou tornaria a la que jo deia abans. És tota la tribu que educa tota la tribu. Per tant, ja no és només el subjecte educador identificat com el formador, la formadora, el mestre, sinó que són tots. Des de tots els àmbits, esportiu, de lleure, comercial, empresarial, industrial, tots. I en aquest sentit, jo crec que aquest canvi de xip situaria el paper de les ciutats en la propera dècada, veritablement, amb un element fins ara poc previst, i era les ciutats han de ser sostenibles, han de contribuir a l'educació, però no esdevenien les agents del canvi. I per tant, podrem tenir, com deia, ciutats zombi. Visiteu Detroit i veureu que és una ciutat zombi, o podem tenir ciutats que veritablement s'anticipen i transformen l'entorn, a fi de bé, a fi de bé, evidentment. Molt bé, Miquel, potser el complementar una mica, no? Sí, és a dir, jo crec que quan parlem d'innovació en educació, a vegades fem un cert reduccionisme, no vull dir ni molt menys avui, sinó que a vegades ens passa a tots, que a vegades fem aquest reduccionisme. No? Jo vaig tenir l'oportunitat de treballar amb el Bernat Albagés codirigint l'anuari de la BOF, Fundació Bofill, durant 4 anys, 2 anuaris, i vam treballar a partir d'un concepte que ell també havia treballat ja, de que el concepte d'èxit educatiu no podia identificar-se ni molt menys amb l'èxit escolar, i per tal jo diria la innovació educativa no pot reduir-se a la innovació amb el context estrictament escolar ni educatiu de l'escola. No? I parlàvem com a mínim de 5 grans dimensions. No? Una societat o una ciutat, podríem dir, té èxit educatiu quan hi ha un bon rendiment acadèmic amb les seves escoles, per tant, un bon nivell d'aprenentatge dels seus estudiants, dels seus alumnes. També quan millora l'equitat de la ciutat, és a dir, quan contribueix aquesta acció que és derivada de moltes polítiques que no només són escolars, a contribuir a que la ciutat sigui més, que tingui més equitat. Quan els moments, per exemple, de transició de l'escola primària a la secundària o de la secundària posterior o tornada cap enrere estan ben acompanyats, és a dir, quan hi ha moments d'acompanyament amb el sistema educatiu i de transició entre etapes molt acurats, molt pensats, amb recursos, persones, professionals que estan atenent aquests moments i no només les activitats d'aula. Quan hi ha una concepció social i de la ciutadania sobre que l'educació és quelcom valuós i per tant les famílies ho valoren i la societat valora l'educació com un autèntic factor de creixement i de riquesa personal i social, i també quan hi ha un bon retorn de tot el que s'ha invertit en educació a la pròpia societat. Ara no entraríem a analitzar aquestes 5 coses, però sí que voldria dir que quan parlem d'innovació en educació podem pensar fàcilment tots els que estem aquí en que la innovació es pot donar amb aquests diferents grans vectors, i que sovint pensem només en un dels vectors, que és el vector més centrat en el rendiment escolar i l'acadèmic, que és fonamental, òbviament. Ningú pot dubtar-lo, igual que l'escola és fonamental. Però partint ja del supòsit que és així, a vegades hi ha moltes coses que no les millorarem, que és l'objectiu de qualsevol innovació, únicament si ens centrem en la millora de les condicions internes de l'escola o en la millora dels processos d'aprenentatge, que segur que hem de millorar i que hem d'innovar en aquests contextos, però que probablement serà necessari però no serà suficient.
I en canvi, dediquem poc temps, tots plegats, a què podem fer com a ciutat al voltant d'innovar aquestes altres coses, que moltes són coses fora escola, educació a nivell de context, de com les famílies aprofiten el seu temps familiar per una bona educació, si això està o no dotat dels suficients recursos, quins canvis podem fer aquí, quines innovacions, en el sentit del terme d'innovació, com comentava abans el Joan Major, podem generar perquè això també produeixi canvis i tingui efectes transformadors. I jo crec que aquí són molts ens de la ciutat, de la pròpia administració de la ciutat, la societat civil, en fi, tots els que molts esteu aquí i altres que no hi són, però que participen diàriament en la vida de la ciutat, tenen un paper educador molt potent. Perquè això, no és una, això sí que és una feina de la tribu, vull dir, perquè això sí que no és una feina que es pugui sovint planificar del tot i estructurar del tot des de l'administració. És evident que s'ha de promoure, però hi ha una part necessària de compromís i d'aliança amb la societat més de la ciutadania, que faci possible que aquest tipus de qüestions es puguin generar. I crec que aquesta concepció d'innovació en un sentit més ampli l'hem d'anar acompanyant de la concepció més mediàtica, que pot ser la d'una innovació metodològica a l'escola, d'una innovació tecnològica, que són fonamentals, però que probablement, torno a dir, no han de ser ni molt menys els únics centres d'interès si volem fer una innovació que produeixi canvis realment i condueixin a un èxit educatiu entès en un sentit així més ampli, no? Bueno, doncs continuant els posant difícil, ara li vaig fer una pregunta a l'Àngel, aviam com ho veu. Jo pensava, com es relaciona, si és que realment es relaciona, l'escola i en general els centres educatius amb la visió i el paper de les ciutats educadores? És a dir, aquesta identificació, no? Aquesta relació, que a mi em preocupa força també, no? Poso un exemple, tot i que aquest exemple el veurem al llarg de la jornada amb les explicacions de les experiències, perquè és la manera millor probablement d'exemplificar aquesta mena de cercles virtuosos entre els diversos agents. Tindreu després un conjunt d'experiències que hem seleccionat, de moltes que s'estan fent a totes les ciutats educadores, sobre precisament com és possible aquest tipus de connexió. Jo he agafat una que, per exemplificar-la, que podria ser molt senzilla, no? O sigui, imagineu-nos que tenim agents aïllats que fan cadascú la seva feina. Tenim unes escoles que estan treballant doncs, el tema del el menjar. Tenim les famílies on habitualment tots els membres de la família han de o dinar o sopar o esmorzar junts. Tenim els mercats que estan oferint un conjunt d'aliments i tenim els productors d'aquests aliments. Clar, una de les experiències que veureu a la tarda, durant el dia d'avui, es diu mengem sa, mengem de mercat. I el que fem és, o el que s'ha fet és, gairebé quatre mena de connexions. S'han connectat espais, s'han connectat temes, s'han connectat subjectes i institucions. Espais, hem connectat l'aula amb el carrer, amb el mercat i amb la casa de les famílies. De tal manera que la pregunta què mengem, com mengem, per què mengem això, com vinculem el menjar al que podríem dir, una cura de la salut, per què el menjar podria ser més interessant si és de proximitat, si és de temporada, etc., si no en comptes de que vingui de l'altre món o que sigui precuinat, etc., etc. Aquí hi ha una idea que el que ens ha permès és connectar, fixeu-vos, no només espais, sinó temes, la salut, l'alimentació, tot el tema de la producció d'aliments, tot el tema del sistema del comerç, com distribuïm i com comprem aquests aliments, i després tot el tema de la relació, perquè precisament els mercats, i en aquest cas els mercats municipals, és un lloc dintre del barri que interconnecta també amb un tipus de relació a les persones. El mateix amb els subjectes. Hem connectat mestres, alumnes, veïns, comerciants i pares. Per què? Perquè si a través d'aquesta formació del menjar sa moltes persones s'adonen que és una alimentació saludable, poden projectar després en la seva família si l'hàbit alimentari que tenim a casa respon o no a aquest paràmetre. I, per tant, no és només que l'escola pugui educar els nens o el mercat, sinó que els nens puguin reeducar els seus pares dient, escolta, estem fent un menjar que no s'adequa precisament a criteris de salut. I el mateix fem connectant institucions, perquè estem connectant els instituts municipals del mercat, que han dit ens interessa molt col·laborar i tenir un paper protagonista,
una organització de la societat civil que fa de patrocini, que és la Fundació del Futbol Club Barcelona, que el que fa és utilitzar alguns jugadors per atreure nois i noies a que vinguin precisament a veure el mercat i els productes del mercat. Una empresa dedicada, una institució dedicada a serveis pedagògics i projectes, Marimba. I per últim, el centre escolar, que és qui d'alguna manera també ajuda a connectar. Fixeu-vos com no estem dient al marge de l'escola o des de l'escola, sinó interconnectant un conjunt d'actors que cadascú podria fer sa guerra, però que d'aquesta manera el que fa és retroalimentar un mateix missatge que el podem agafar des de com funciona el comerç, com funcionen els mercats dintre del nostre barri, dels nostres carrers, i conèixer-los, quin tipus de productes utilitzem i com funcionen aquests productes alimentaris, des de l'agricultura a qualsevol producte alimentari més processat, tot el tema de què vol dir una dieta sana i com això ho apliquem després a les nostres vides. Clar, fixeu-vos com aquesta visió sistèmica, integral, plural, formativa, no es desvincula ni del territori, ni del barri, ni de les institucions, ni de tots els agents, sinó que els intenta vincular. Jo diria que aquests són exemples, ja dic que he posat aquest i em sap greu fer d'espoiler perquè després us l'explicaran, però diguem-ne un dels exemples de com connectem justament els actors. No? Bé, si se'm permet, des de la taula, aquesta era una pregunta trampa, perquè evidentment nosaltres pensem que sí, que l'escola i la ciutat estan molt connectades. Fa 25 anys que existeix el Consell de Coordinació Pedagògica. Per mi és l'element més clar d'una ciutat educadora. És a dir, aquest vincle entre la ciutat i l'escola, aquest diàleg educatiu entre l'escola i la ciutat que s'estableix a partir, jo crec que ara, si no m'equivoco, Manel, més de 155 institucions que formen part d'aquest Consell, on fan una oferta doncs, acurada a l'escola, segons les necessitats de l'escola i el que pot oferir la ciutat. Per tant, aquesta pregunta per mi té una mica de trampa perquè és veritat. És a dir, aquest diàleg educatiu fa 25 anys que s'ha establert, no? I el fet de que cada dia més i més institucions formin part d'aquest Consell de Coordinació Pedagògica amb una oferta molt adequada a les necessitats de l'escola, amb un lligam amb el currículum escolar, doncs realment mostra que sí, que aquest vincle s'ha aconseguit establir. Segurament des de l'administració ens agradaria que encara fos més fort, no? Però ens semblava que des d'aquesta taula valia la pena recordar que fa doncs, molt de temps que aquest diàleg s'estableix i continua. No? Bé, permeteu, en fi, una digressió, però em semblava que també volia recordar. Bé, ara jo li vaig a fer una pregunta en el Miquel, si et sembla bé. I és, bé, tota innovació, no? Comporta moments d'incertesa i jo diria, m'atreviria a dir, de crisi, no? Com fer que les innovacions no generin desigualtats i afavoreixin inclusió, participació, equitat? Una mica difícil, Miquel, però tu pots. Bueno, no és que pugui, que hi ha gent que sobre això ha reflexionat i direm una mica el que ha dit abans el Joan Major, alguns estan aquí, per tant, amb tot el respecte, donaré la meva opinió. A veure, jo crec que la pregunta és important perquè amb les millors voluntats també s'han fet grans desastres. No? Aleshores, jo crec que és important, i més en un context com aquest, i ho diu el títol de la taula, no? Pensar totes aquestes qüestions d'innovació educativa, etc., en clau de territori, no? En clau de ciutat. En clau de ciutat o en clau de barri, no vull dir la ciutat gran, sinó, però en clau de territori. Sobretot per una raó, perquè si precisament el concepte d'educació ho entenem en un sentit ampli, el d'èxit educatiu, com deia abans, per poder afectar a les diferents dimensions que dèiem abans, és difícil si ens centrem únicament en innovacions concretes i centrades en un centre. Jo crec que abans s'ha dit també a la ciutat de Barcelona i moltes ciutats del món, però la nostra especialment, en aquest sentit, és gratificant dir-ho, és una ciutat amb molta tradició, Consell de Coordinació Pedagògica, hi ha consells, hi ha altres ciutats també, amb tradicions, amb coses molt properes a aquestes, com consells d'infància, consells de joventut, és a dir, moltes accions d'aquest tipus que mostren que quan una acció d'aquesta es va més enllà del que és un centre, jo penso que quan és en xarxa, quan és amb altres agents o xarxes de centres, però sobretot quan es fa en el context d'un territori més ampli que el que pot ser l'entorn immediat d'un centre,
distribueix massa els problemes i genera més transferència dels bons resultats. I jo crec que aquest és un element que pot contribuir a que una innovació no generi més desigualtat. Al contrari, jo penso que pot ser una bona manera d'abordar les innovacions tenint en compte les diferències que puguin donar-se en el context d'un territori i tenint en compte que les dimensions d'una innovació educativa han d'abastar qüestions com les que hem dit abans. Jo crec que tot això depèn del concepte que es tingui del que vol dir el concepte aquest de millora educativa. Abans es deia, no? Les innovacions han de servir per poder canviar, són unes eines pel canvi i lògicament un canvi serà desitjable o no en funció dels patrons que tu tinguis d'allò que és millor. I allò que és millor en educació, doncs no tothom coincideix amb el que pot ser el millor en educació. Per alguns és el millor en educació, més el bé particular doncs, dels seus fills i filles, que per tots és molt important, i altres combinen aquest bé també amb un interès per un bé més comú, un bé més ciutadà. Jo crec que aquí és on una mica comença a entendre's si l'educació i la innovació en educació ha de ser més de consum particular o de consum col·lectiu. I és, crec que és molt important que tingui una dimensió col·lectiva. I per fer-ho, ha de gaudir-ho més enllà que el que té la iniciativa de la innovació. Per tant, crec que aquesta reflexió, que penso que en el camp de l'educació és molt antiga i per tant no porto res nou, és important posar-la sobre la taula. Perquè si perdem aquesta dimensió més de lo comú i lo col·lectiu i lo compartit, podem perdre algunes de les dimensions importants que dèiem abans. A lo millor podem avançar amb algun tipus de millora i concretament de canvis, però podríem perdre també amb altres qüestions. Per tant, en síntesi, la resposta seria el màxim en clau de territori, un territori de mides humanes, no fa falta que sigui un territori, però sí un territori de mides humanes i tenint en compte que l'educació, evidentment, és un espai de confluència de molts agents, alguns més formals, altres no formals, sinó necessàriament i únicament escolars. Doncs, lligat a això, una pregunta per l'Àngel. Creus que és possible un lideratge col·laboratiu entre ciutats, educadores i escoles? M'alegra que em faci aquesta pregunta. Crec que és possible, però és molt difícil. És a dir, els que tingueu experiència en centres educatius, per exemple, abans de parlar de ciutats, direu... Home, veient el paper dels equips directius i dels claustres, podem imaginar una forma d'exercir el lideratge quan el fem que no sigui col·laboratiu, distributiu, compartit? I diríem, home, sembla que no. I tanmateix, la primera imatge que jo us vull transmetre d'alerta és els lideratges que imperen en aquests moments i que creixen també a Europa són més aviat lideratges autoritaris. Sigui el de Putin, el de Xi Jinping o el del senyor Donald Trump. I és possible que la tendència a Àustria, França, etc., vagi cap a formes de lideratges autoritaris. Per tant, no deixem de banda, no diguem que això del lideratge col·laboratiu ho tenim apamat i és molt fàcil, al contrari. Primer és, potser és una tendència que té importància, especialment en organitzacions i en comunitats on hem de treballar de manera molt horitzontal, però hi ha tendències, precisament perquè el context es veu com amenaçador, on sembla que hi hagi un accent en el tema dels lideratges autoritaris. Primera idea. La segona idea, treballar els lideratges col·laboratius és molt bonic, però és molt complicat. Per què? Perquè vivim en un país i en un estat on tothom és supergelós de les seves competències i això de compartir les competències ja sabem quins efectes té. I per tant és com intentar ficar molts galls en un galliner i intentar que entre ells hi col·laborin. Què vol dir això aplicat a l'àmbit de les ciutats educadores en general, estic dient en general? Doncs que el lideratge col·laboratiu vol dir lideratges, és a dir, saber que el sector públic, que el sector privat, que el sector lucratiu, que el sector no lucratiu, que el sector social, que el tercer sector, cadascú d'ells saben coses que els altres no saben. I que l'espai públic avui és molt més gran i molt més complex que l'espai polític. I per tant estem obligats a saber col·laborar conjuntament. Però això implica entendre com en les relacions públic-privat, lucratiu-no lucratiu, del sector no governamental i governamental, podem aquí col·laborar. I jo diria que d'entrada és factible, però això voldria dir superar els antics marcs mentals, on els que són més defensors de la privada miren a la dimensió pública
des de la distància i viceversa, i on els que venen dels sectors socials i des de la base democràtica molt ciutadana veuen les institucions de manera molt jerarquitzada i autoritària. Com trencar aquests models de lideratges i construir conjuntament lideratges col·laboratius on la responsabilitat és compartida també, és tot un aprenentatge. I ho és si volem veritablement que sigui tota la tribu la que eduqui la tribu, perquè el que estem dient és que no hi ha ningú, ni els governs, ni les administracions, ni les empreses, ni els centres educatius, ni les ONGs, ni les fundacions, ni el món associatiu, que ho sàpiga tot i que ho pugui tot. Per tant, la intel·ligència col·laborativa, la intel·ligència organitzativa del futur, passa precisament per lideratges cooperatius i col·laboratius. Però, dit això, que és la bandera que estem fent en els darrers anys, també a Catalunya, dir-vos que no és gens fàcil. Estem en un país on tothom creu que podria fer de Pep Guardiola o de l'actual entrenador del Barça i que en sap més que ell. Per tant, no estem disposats fàcilment a deixar-nos dirigir o liderar per algú, sinó que volem també co-liderar. Sí? Aquí hi ha una dificultat que jo crec que alhora és un repte, un desafiament, perquè l'altre, ja ho coneixem, és tornar als models de lideratges autoritaris, que d'altra banda, per raons de context, comencen a créixer també en un marc profundament democràtic com és el de la Unió Europea. M'acabo d'anar a compte que tinc moltes més preguntes de les que podrem respondre, ja sol passar això, no? Perquè ja em fan les senyals de que això ja anem compte enrere, no? Bé, jo crec que com a professors universitaris que sou, em sembla important pensar, doncs, preguntar-vos quin paper específic penseu que té la universitat amb tot el que estem parlant avui. No sé qui comença, Miquel, potser? Bé, jo crec que és important aquesta reflexió. Quan estàvem pensant en la taula, no?, comentàvem de dos o tres coses que volíem també una mica transmetre, no? La idea aquesta de la ciutat educadora tampoc limitada a l'escola ni tampoc a una generació infància i joventut al llarg de la vida, però també, per exemple, en el cas de les universitats. És a dir, jo crec que Barcelona té a més un acord en matèria d'universitat i de col·laboració amb l'Ajuntament i amb altres instàncies molt important, que penso que pot donar peu a que com a ciutat educadora també sigui una ciutat educadora, com vol el mateix Ajuntament, amb una clara vocació de ser ciutat universitària. No? Això, jo crec que hi ha experiències i s'han fet coses, però penso que potser és bo fer una reflexió profunda sobre el tema, i no només per tal de ser una ciutat on els estudiants universitaris puguin ser ben acollits, que s'han fet coses sobre aquest tema durant anys i penso que és molt positiu, sinó també entenent que les universitats també poden ser uns agents actius que contribueixen a aquest poder transformador de la ciutat com a ciutat educadora. Per exemple, relacionant més tot el que són els seus camps de recerca, no em refereixo a la recerca educativa, sinó en general, amb espais i necessitats de la ciutat, amb la millora de les condicions de vida de la ciutat o al voltant dels problemes que la ciutat té com a més vigents. I que i comptant amb això, amb una col·laboració, amb un lideratge compartit, també amb universitats. Les universitats són espais de recursos humans i de recursos per a la recerca i per a la innovació moltes vegades i fins i tot de serveis, que poden tenir una repercussió més enllà del que fan les mateixes universitats i que amb un bon pla, perquè clar, tot el que estem parlant és molt maco, la lideratge col·laboratiu, tot això, però ha d'haver-hi algú a darrere que estigui dissenyant-lo, perquè si no això és difícil de posar-ho en marxa. Aleshores, en aquest sentit penso que sí que és important tenir present que amb aquesta agenda de ciutat educadora, les universitats que ja fan coses, penso que podríem encara fer més, podríem fer més en col·laboració amb no només amb les escoles, sinó amb la ciutat, per tal de poder produir un efecte transformador i educador més enllà del que actualment es fa i no únicament centrat, torno a insistir, en el sistema educatiu, sinó també en la mateixa activitat que fan des de diferents facultats i en diferents, la formació de diferents professionals tenen una repercussió sobre la ciutat molt potent i potencialment pot ser molt útil. Hi ha exemples, hi ha activitats que s'estan desenvolupant mitjançant metodologies com, per exemple, l'aprenentatge servei, que cada vegada està entrant més en el món universitari, on estudiants de medicina o de farmàcia o de dret o del que sigui estan pues, col·laborant en col·lectius de la ciutat per tirar endavant situacions de dificultat que a vegades no són fàcils de resoldre amb els recursos habituals i que, en canvi, una col·laboració interestudiants universitaris i ciutadans pues, pot millorar la qualitat de vida de la ciutat i pot contribuir a una ciutat més amable, més
col·laborativa, que és, en el fons, una de les claus de lo que hauria de ser una ciutat educadora. No? Molt breu. Després d'escoltar el Miquel, remodularé el que jo anava a dir, perquè jo era més crític. Els dos som universitaris i jo diria que la teva pregunta, que la Universitat de Bullera estava desapareguda en combat. És cert que no és així, per tots els exemples que ha dit el Miquel, però jo penso que la funció que hauria de fer la universitat pel que fa als principis de la ciutat educadora són molt més. És a dir, no pot ser només una expenedora de títols professionals o acadèmics, sinó que en la idea que deia el Joan Majó d'una innovació porosa, ha de tenir portes obertes d'entrada i de sortida. Quan alguns alumnes en una manifestació, deixeu-me que sigui crític, deien que surtin les empreses de la universitat, a mi em dol, perquè penso que a la universitat han d'entrar-hi empreses, ONGs, fundacions, és a dir, tothom ha de poder col·laborar amb les universitats i alhora les universitats han de poder sortir cap enfora. No? Llavors, a mi em fa l'efecte que és un dels col·lectius més rellevants pel que fa al món educatiu, on aquesta clau de ciutat educadora hauria de ser fonamental. És a dir, no sóc capaç d'imaginar el futur, els temes de responsabilitat social de les universitats, sense vincular-lo no només al tema d'aprenentatge-servei, sinó a quina hauria de ser la presència real de la universitat enmig de la comunitat. I aquest paper em sembla que en els darrers anys, per diverses raons, s'ha anat empetitint. Bé, per abans d'entrar en una miqueta de debat, l'última pregunta, ara de veritat. Penseu, acabo com he començat, penseu que una ciutat educadora té realment aquest poder transformador o estem davant d'una moda passatgera i, en fi, durarà el que duri? Això us la faig a tots dos. Bueno, sí, per ser breus, crec que podria passar que fos una moda passatgera, desitgem tots que no, però és cert que perquè això no sigui així, és necessari que hi hagi també una voluntat d'entendre que portar a terme moltes coses de les que tenim al cap els que estem aquí i que això es faci de manera natural significa realment una certa innovació amb la manera de treballar de les administracions, de les escoles, de les universitats, o sigui, no vindrà així de manera natural. I aquesta manera de treballar diferent, que és comuna a moltes innovacions, quan es parla d'innovació, abans ho deia el mateix Joan Major, necessita tenir clares les necessitats que tu vols atendre, identificar bones pràctiques i coneixements i innovacions existents, avaluar-les, o sigui, aplicar-les, avaluar-les, tot aquest tipus de coses, que són les que fan que una cosa com la que estem parlant no quedi en un discurs, sinó que quedi en quelcom que tingui sentit i que es pugui fins i tot avaluar el seu efecte. I per fer això fan falta, abans deia el conferenciant, fan falta recursos, no tornar a insistir, perquè això és evident, està demostradíssim i és, no per això no és important, al contrari, més, però no insistiré per l'important que és. Però també fan falta unes actituds amb tots els professionals que treballem en el camp de l'educació, perquè jo crec que en el camp de l'educació hi ha molts professionals de l'educació que potser, podríem dir, estan posant un excés de voluntarisme per qualsevol acció més enllà del que està manat o per qualsevol acció que signifiqui innovació, i estan posant moltes hores i molt voluntarisme. I hi ha una part important també de professionals que tenen un nivell de compromís molt baix, molt més baix del que correspon a un professional de l'educació. Aleshores, entre aquests dos extrems d'un excés de voluntarisme i una manca de compromís és on hauríem de trobar el punt dolç. I aquest punt no és fàcil de trobar-ho, però crec que és fonamental. Si això no es troba, ens pot passar que hi hagi molt bones intencions, fins i tot molt bones idees, molt bones pràctiques fora, però que no les puguem posar en marxa, o al contrari, que es puguin posar en marxa moltes, però que després no es puguin avaluar o no es pugui constatar que realment funcionen. I clar, fer això, per dir-ho en poques paraules, és millor fer-ho a petita escala i anar començant. I no sé, si som molt ambiciosos i volem que això es faci amb les condicions que en aquest moment tenim, podria ser una moda passatgera. No la innovació, sinó la ciutat educadora. Si ho fem convençuts i tots posem, doncs probablement no només no serà passatgera, sinó que és que probablement és l'única manera d'entendre l'educació a la societat actual. Seria en un sentit més ampli que el que clàssicament s'havia tingut. No? Molt breu i com a complement,
Els que tingueu coneixement de la història de la ciutat de Barcelona recordareu que des del decret de Nova Planta hi van haver manifestacions dels barcelonins i les barcelonines cridant fora les muralles. És a dir, es va pràcticament empetitir el vincle de la ciutat a unes muralles on el nivell de densitat, encara avui és molt gran, però el nivell de densitat i les condicions de vida eren dolentíssimes. Per diverses raons, després amb l'Ildefons Cerdà i tot l'Eixample, es va veure des de llavors fins pràcticament als Jocs Olímpics a Barcelona que l'aposta per les infraestructures en un model industrial o postindustrial era un element transformador. I avui ho podem veure no només en les rondes i en les vies de comunicació a la ciutat, sinó també en la redistribució de barris, com per exemple doncs, el casc antic, etc., els jardins, els parcs, les avingudes, etc. Ara pensem a futur. Podem, ja no estem en la societat industrial sinó, ni en la societat postindustrial, sinó en la societat del coneixement. I si diem avui els de totes les ciutats fora les muralles, les nostres muralles ja no són només de temes d'infraestructures, que també, el corredor mediterrani el continuarem reclamant i la connexió del port de Barcelona i l'aeroport i amb la frontera també ho reclamarem. Però el tipus de muralles que hem de trencar són precisament les que tenen a veure amb el paper educatiu. És a dir, no té sentit que les escoles, que les universitats, que les empreses, que les administracions estiguin tancades com a autistes dintre del seu propi territori, sinó que han de ser, hem dit, poroses, obertes, i han de tenir visió integral i col·laborativa, cooperativa. Aquestes seran les noves muralles. O fem aquesta transformació o, veritablement, la llei de Revens ens dirà que perdrem precisament aquesta capacitat de seguir els canvis de l'entorn, perquè necessitarem tot el capital humà i el capital intel·lectual que tenim precisament per poder donar millor resposta als reptes del present i del futur. Bé, moltes... Antònia, no marxeu perquè obrim un torn de, diguéssim, de diàleg i participació molt interessant perquè s'han dit moltes coses, n'han quedat moltes al tinter en aquest diàleg. Sempre, avui se'ns farà tot curt, ja aviso, perquè sempre tens aquella sensació de que voldries fer més. Resumint amb aquest diàleg la innovació educativa més enllà de l'escola i en clau de ciutat, s'ha de ser generós, s'ha de compartir, s'ha de col·laborar i hi ha d'haver compromís. Aquí, quan hi ha hagut el moment aquell de dir que ens costa molt col·laborar, hi ha hagut un rum-rum, clar, és que allò de és millor, ens costa molt, no? Jo no sé si al voltant del que s'ha dit aquí hi ha alguna pregunta, alguna reflexió, alguna aportació, ja sabeu que heu d'aixecar el dit i tenim els micròfons a punt. No? Ningú? Aquí tenim una valenta que ha aixecat el dit. La primera pregunta sempre costa molt. Jo abans n'he fet una, però ara ja em sembla que esteu preparats i preparades per fer vosaltres les primeres preguntes. Endavant, si ens pots dir el teu nom. Hola, bon dia. Soc Júlia Quintela, treballo al districte de Ciutat Vella com a referent d'educació, infància i joves. Endavant. Bueno, enhorabona al Miquel Martínez i a l'Àngel Castiñeira i a l'Antoni Hernández. M'ha agradat molt, m'ha suscitat moltes preguntes, moltes qüestions, moltes afirmacions. Jo volia fer un comentari sobre el tema de quina és la innovació educativa que estem promovent ara en els centres educatius. No? Tant abans el Joc Major com ara s'ha comentat molt la necessitat de que aquesta innovació educativa té un element clau, que és el territori. Realment estem tenint en compte el territori quan estem plantejant la innovació educativa en els centres educatius, des de les diferents institucions? Això és una pregunta. I, per tant, quins serien els elements o quina seria la manera de col·laboració, el rum-rum aquests de la col·laboració, jo era una de les del rum-rum. Sí, és que jo estava per aquí a la vora i l'he sentit. Quines serien les estructures aquestes que permeten aquesta col·laboració i aquest compartir competències, sobretot? No? Compartir competències, no fins a les 5 de la tarda, que és l'horari lectiu, hi ha unes competències, a partir de les 5 de la tarda hi ha unes altres competències. Com podem trencar les muralles? No? Com podem fer també el fora muralles dins de les escoles, dels centres educatius, dels instituts? Com podem superar aquest voluntarisme, que sí que és veritat, que hi ha molts equips claustres, equips directius, amb molt voluntarisme, però també ens trobem al contrari. Ens trobem projectes educatius
amb una certa qualitat, adaptats a necessitats, compartits, i al costat ens trobem projectes educatius, bueno, que hauríem de donar-li una volta, segurament, hauríem de renovar-se, hauríem d'anar amb claustres més cohesionats, amb què comparteixen més els objectius. No sé, deixo tot això aquí sobre la taula. Déu-n'hi-do, Júlia, eh? Ja, escolta'm, ho sento. Ha sigut una primera pregunta bomba, diguem, no? Molt bé, doncs vinga, endavant. És que això és fer un seminari, eh? Quasi sense, perquè... No. Sí, Primera i última, em diu l'Antònia. Primera i última. Jo crec que precisament el problema, o un dels problemes importants és aquest. És a dir, com endegar un procés més enllà de quan ja tothom està convençut de la... Tothom no, una part important de persones estan convençudes o estem convençuts de la importància del tema, com això s'organitza logísticament. Jo, amb això, la meva opinió particular és que aquest tipus d'accions que tenen un abast important i que s'han de poder avaluar com avancen, perquè jo crec que és bàsic, si no es fa això podem estar condemnats al fracàs, penso que s'han de fer a partir de micromillores. És a dir, per tant, jo crec que el que s'han de generar són condicions perquè determinat tipus de projectes, que no siguin només escolars d'una escola i que tampoc siguin només d'una xarxa d'escoles, sinó que tinguin altres agents del territori implicats, apostin per unes accions concretes en un marc del que pot ser ciutat educadora en un sentit ampli com s'està entenent, i que això integri el màxim d'accions. Però això ha de ser una cosa que mai, jo penso, mai es pot aconseguir perquè surti algú que decideixi que això es faci, o per una regulació de la... M'explico? Sinó que ha de ser més generant, propiciant recursos i propiciant també il·lusió i confiança amb les escoles i els assents dels barris, dels territoris, d'on sigui. No tinc clar com s'hauria de dissenyar exactament, però sí crec que és fàcil pensar-ho i fer-ho. I fer-ho, però a nivell d'intentar començar a poc. I transferint, externalitzant, com dèiem abans, fent aquesta porositat que ha sortit abans perquè això pugui contagiar-se amb altres. Crec que iniciatives d'aquest tipus s'han fet, moltes vegades per iniciativa de la mateixa ciutadania. El que s'ha de fer és acompanyar-la. I si no se't dona, propiciar situacions perquè es donin més. És la meva opinió, però que torno a dir que donaria per molt això, de parlar, perquè té molts problemes. També brevíssimament, estem en un moment d'hiperactivitat pel que fa a temes d'innovació quan ens concentrem en l'àmbit educatiu. S'estan fent innovacions metodològiques, en processos d'aprenentatge i ensenyament, en innovacions en temes de continguts, en temes d'agents educadors, en temes dels espais educatius, fins i tot modificant les aules, l'estructura dels centres, l'espai de lleure, etc. Si em dieu a mi on jo crec que m'interessa més precisament aquesta innovació, diria dos o tres llocs. Diria, en primer lloc, teniu 5 ponències que ha fet el Consell Escolar de Catalunya, 5 ponències que parlen una mica mirant a futur, i algunes d'elles, una és del Miquel Martínez sobre el paper del professorat, però hi ha algunes que parlen elements molt importants, cada vegada més l'autonomia dels centres, el paper del lideratge dels equips directius i una tercera, el vincle amb la comunitat. I el vincle amb la comunitat local vol dir que les experiències internacionals comparatives d'èxit són aquelles on no és l'Estat, ni fins i tot en un sentit tècnic la regió, la comunitat, la que està dissenyant les grans polítiques educatives, sinó que quan més arrelat al territori i a la comunitat local més gran. No? Per tant, això vol dir molt més protagonisme del municipi a l'hora de contribuir conjuntament amb tota la comunitat educativa a dissenyar el futur de les estratègies educatives. Ja dic que això serien ja preferències, però per mi aquestes tres són molt importants. Una és els centres que disposen d'un grau mínim d'autonomia, i l'autonomia té a veure amb el projecte de centre, amb la utilització dels pressupostos, fins i tot a la constitució del seu equip de professorat. Aquest és un element molt important. El segon és haver aconseguit equips directius no forçats, no obligats, sinó que veritablement desenvolupen una capacitat de lideratge, tant pedagògic com de grup. I tercera, aquest arrelament a la dimensió de la comunitat local que connectaria amb la leitmotiv d'avui, que era precisament el paper de les ciutats educadores. Aquests tres punts són els que sabem, o alguns dels que sabem, entre molts altres, que són també claus d'èxit en altres països.
I per tant, tot apunta que anem en aquesta direcció. Ho podem fer posant el freno de mà o ho podem fer propiciant precisament el que hem dit, efectes transformadors. Jo, si em permeteu, també podria afegir una cosa. Jo crec que, tornant una mica a aquest instrument que tenim, que és el Consell de Coordinació Pedagògica, hi han hagut moltes experiències de treball en el territori. Justament a Ciutat Vella tenim el MACBA, el CCCB, el Picasso, és a dir, hi ha moltes experiències de treball compartit. Jo crec que és una de les fórmules, és a dir, això s'està veient, tu també ho coneixes bé, Júlia, com hi ha moltes fórmules d'èxit del treball entre l'escola i la ciutat, que jo crec que ens pot ajudar molt també amb el tema aquest de l'èxit. Per tant, no ens en oblidem que sí que tenim una plataforma que està, jo diria, al servei de l'escola i que també hem de veure com l'escola, en el fons, se n'acaba aprofitant molt més d'aquesta plataforma. No? Això és l'únic que volia afegir. Alguna pregunta, alguna intervenció ràpida, algú que li hagi quedat? No? Queda clar que estem en un procés d'ebullició, es nota, es palpa. Jo dono les gràcies a Miquel Martínez i l'Àngel Castiñeiro, us convido a tornar a seure al pati de butaques, un aplaudiment per ells.